La Setmana del Llibre en Català es celebra al Moll de la Fusta per segon any, després de moltes edicions a la plaça de la Catedral. Es fa aquí per motius sanitaris, però el Port de Barcelona ja va ser la seu de la Setmana del Llibre Català durant diverses edicions en els primers anys d'aquesta convocatòria, a les Drassanes. És, per tant, tot un honor acollir la setmana al Port, donar la benvinguda al gremi d'editors, al gremi de llibreters, a les editorials i a tota la gent que ens visitarà. Veniu, veniu al Moll de la Fusta i després gaudiu del Port Vell i del seu entorn, dels seus restaurants i dels seus establiments. Barcelona és una ciutat encerclada pels dos rius, per una serra i pel Mediterrani, i Catalunya ha estat, i de fet és, un país de mar. Aquests vincles físics fan que la seva història, la seva cultura i també a la seva literatura, el mar i el port i el mar, siguin una constant ben present al llarg dels segles. Fixeu-vos en aquest llibre, el llibre del mar, el tema mariner en la literatura catalana de Josep Romeu. Està publicat per Selecta l'any 53, la Selecta que als anys 40, 50, 60, impulsada per l'editor i el llibreter Josep Cruzet, tant van fer per la supervivència i, de fet, per l'enfortiment de la nostra llengua. L'obra de Josep Romeu està plena d'exemples d'aquesta vinculació. És una antologia de textos de la literatura catalana de tema marítim. La mar com a imatge o simple pretext en la generació de cultura en català. Ho vull reivindicar amb uns quants exemples. El llibre del Consolat de Mar, una obra que, tot i no ser literària, va ser una obra jurídica, ens va donar prestigi universal. Les quatre grans cròniques recullen les gestes de les expedicions catalanes al Mediterrani des de Mallorca fins a Neopàtria, els viatges per mar del cavaller Tirant i ja contemporanis, l'Atlàntida de mossèn Cinto, el Sunion, abocat per Carles Riba, el Naví de Josep Carner o un pont de mar blava de Lluís Nicolau Dauer o el meravellós desembarcament dels grecs Empúries de Manel Brunet, elogiat per Josep Pla, autor també de tantes pàgines meravelloses sobre la vida en els nostres pobles de la costa, sobre la seva gent de mar. Però si ens centrem en el Port de Barcelona, i encara més concretament en el Moll de la Fusta, vull esmentar un poema escrit per un gran autor de la literatura catalana, Joan Salvat, Papaseit, de qui tenim el centenari de la seva mort força proper, el 2024. Estic segur que això haurà de representar una nova ocasió de col·laboració entre el Port i el món de la cultura. Crec que ningú com ell, tenim el monument aquí a tocar, ha representat tan bé la relació entre el Port de Barcelona i la literatura catalana. En el poema Nocturn per acordió, publicat en el llibre pòstum Ossa Menor, Salvat Papaseit escriu: «Heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. Però jo he vist la pluja a barrals sobre els bots i de sota els taulons a raulir-se el preu fet de l'angoixa, sota el Flandes i els melis, sota els cedres sagrats». I en repeteix, en acabar el poema, «Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells que són de tants colors com la mar sota el sol, que no li calen veles». Fixeu-vos, un gran poema que evoca el Moll de la Fusta i aquesta relació. Durant aquesta Setmana del Llibre Català, nosaltres no guardarem la fusta al moll, però sí que guardem i tenim cura de la nostra literatura, sempre exposada a tota mena d'elements hostils i perillosos, de temporals i de mars enfurismats. Segur que és una tasca menys feixuga físicament, però igualment arriscada i apassionant, que justifica i dona sentit a un poble, a una cultura que pretén seguir manifestant-se viva, en igualtat de condicions amb la resta de cultures del món. Guardar i promoure la nostra llengua i la nostra literatura durant aquesta setmana des del Moll de la Fusta de Barcelona és la noble i generosa tasca que té encomanada la Setmana del Llibre en Català, una tasca en la que sempre trobareu la col·laboració decidida del Port de Barcelona. Molt bona Setmana del Llibre en Català, veniu al Port de Barcelona, veniu al Moll de la Fusta a gaudir-la.